Ausencia en todo veo, tus ojos lo reflejan. Ausencia en todo escucho, tu voz a tiempo suena. Ausencia en todo aspiro, tu aliento huele hierba. Ausencia en todo toco, tu cuerpo se despuebla. Ausencia en todo pruebo, tu boca me destierra. Ausencia en todo siento, ausencia, ausencia, ausencia. Poema estrés del cancionero y romancero de ausencias. Esta semana conmemoré el 75 aniversario, 75 años de ausencia, la ausencia de un gran hombre, un patriota ilustre, de un hombre compromiso en la seua tierra, la seua gente y els seus ideals. Estem parlant del gran poeta valencià Miguel Hernández. Un valencià que va lluitar i morir per defensar la pau, la justícia, la democràcia i la llibertat d'un poble. Igual que també estem commemorant els 80 anys de que el govern legítim de la Segona República va tindre la seva seu institucional així, a la nostra terra. Quin millor moment que este per a modificar la llei? Quin millor homenatge, en este cas, al poeta de la terra? En este marc de la història, us han quedat pel camí moltes absències, moltes, i moltes desmemòries, també moltes. Portem avui a aprovació la modificació de la llei de patrimoni cultural valencià, una modificació que es va presentar pel grup parlamentari Compromís amb un objectiu clar: la protecció amb caràcter general com a bé de rellevància local i amb aquesta denominació ser inclosos en els respectius catàlegs de béns i espais protegits dos elements molt concrets. Un, els nuclis històrics tradicionals, el company Alberto García ja ha fet la seva esment, el per què, perquè havien desaparegut de lo que era el cos legislatiu, encara que apareixia en el reglamentari, i sobretot el patrimoni històric i arqueològic civil i militar de la Guerra Civil a la Comunitat Valenciana, a més dels espais singulars rellevants històrics de la capitalitat valenciana, com tots aquells edificis que s'utilitzaren de seu del govern de la Segona República i a més dels espais rellevants que van utilitzar personatges importants d'aquell moment, estem parlant entre el 36 i el 39. Durant la tramitació, ens hem de felicitar que s'han fet noves aportacions, tant per les entitats i persones que han participat en el procés participatiu com per part de tots els grups parlamentaris. En aquest sentit, volem agrair avui l'assistència d'alguns dels que vingueren a participar en aquest procés participatiu i volem agrair concretament la participació del senyor Esteban Clemente des de la seva associació de Senderos de la Història, que m'ha fet un referent molt important de per què s'ha de protegir aquest patrimoni, al senyor José Durbán Aparici, historiador, i que va ser un dels impulsors de bé d'interès cultural d'una de les línies defensives, la immediata, de los Puig a los Carasoles, i que ja se va tramitar fins a alguna iniciativa parlamentària així. A Fina Fiscal, també, per la seva impuls a través de l'Ateneu Cultural de Sant Antoni Benajever, que han estat molt de temps lluitant i treballant perquè aquest patrimoni fos realitat. A Delmir Galdón i al senyor Luis Martínez Ramírez. També a totes les associacions i entitats de la recuperació de la memòria històrica que han estat presents i s'han aconsellat en tot aquest procés. Al Consell Valencià de Cultura i, com no, a totes aquelles persones i historiadors que ho han fet possible. I també vull fer extensible tota aquesta felicitació del treball que s'ha fet en la comissió al senyor Miguel Ángel Mulet, al senyor Fernando Delgado, que avui no el tenim present però també està participatiu, Mercedes Caballero, Mercedes Ventura, Alberto García i Jun Quiñanero, que han participat en l'elaboració d'aquesta proposta. Entre tots i tots hem articulat una proposta consensuada que servirà de referent per a que part de la nostra història siga conservada, preservada i, el més important, puga ser difosa a generacions futures. Quan a part del patrimoni urbà, que forma part de la fisionomia, cultura i formes de viure i conviure de pobles valencians, amb la regulació i definició dels nuclis històrics tradicionals i també el que és la protecció del patrimoni civil i militar i espais i edificis, en aquesta clara vocació de treballar per una cultura de la pau. A més d'aquests béns, també ha afegit la protecció de nous elements, com són el fons de calç, una indústria singular així a la nostra terra i que ens va vindre també, se ens va explicar en el procés participatiu, el rellotge de sol, també un element característic i fins i tot algun poble de la nostra terra ha dedicat el seu turisme a la seva difusió. En aquest cas tenim una població de València que es diu Otos, anomenada el poble de rellotge de sol, on han participat molta gent perquè estiguin allí presents i on podem veure-los en un indret que és Cales Senyoretes, a un escriptor valencià que és Joan Olivares, ens va fer una gran explicació dels mateixos. I un altre element molt important, els molins d'aigua, que ha sigut un referent en la cultura de l'aigua al nostre país. Volguer acabar la meva intervenció dient que possiblement aquesta modificació legislativa serà un xicotet pas en la conservació i protecció del nostre patrimoni valencià, però segur que serà un gran pas per a la recuperació de la nostra memòria històrica, oblidada i silenciada durant tant i tant de temps. Podent així modificar,
la historia o la concepción de la historia y la última estrofa del poema de Miguel Hernández que decía al principio, on fea referencia a la absencia, la absencia, la absencia. Y dir alt, fort y clar, que a partir de ahora estos elementos patrimoniales estarán presentes, presentes y muy presentes. Muchas gracias. Muchas gracias, señor García.